bona tarda. Bueno, fem un petit vídeo per dir-vos bueno, que tot el dematí hem estat voltant per Sud-àfrica, hem tingut un problema amb la bici, que hem pogut solucionar al final. Però una mica de nervis, però ja està. Bueno, donar-vos les gràcies a tots per ajudar-nos a aconseguir tornar a estar aquí, a la millor prova del món, i que segurament el millor és l'últim cop que hi podem venir, però seguirem lluitant, ja que això que a vegades nota que és molt més professional, hi ha més equips, i ja, bueno, és tot. Bueno, donar també gràcies al Jaume pel disseny i al Ramon per la roba, perquè anem on anem, tothom ens diu, ens felicita per ho ben aconjuntats que anem i que és molt, molt beautiful. Vale? Demà tenim la recollida de dorsals, esperem que tot surti tot correcte, i fem els canvis d'hotels ja cap al que seria l'últim hotel abans de començar. Bueno, doncs pues, no és això, ja anem passant fotos. Ens veiem demà. I ens veiem demà.